Voldria comentar-vos avui una miqueta les notícies que tenim fins ara sobre el trofinetide. Com sabeu, recentment la FDA americana ha aprovat aquest fàrmac, el trofinetide, pel tractament del síndrome de Rett. Això és el primer cop que passa i ha sigut una notícia molt esperada per tota la comunitat Rett. El trofinetide, que es comercialitzarà de fet amb el nom de Daybue, el comercialitza l'empresa Acadia Pharmaceuticals als Estats Units i Nord-amèrica, de moment, perquè és allà on ha estat aprovat. La seva comercialització potencial a Europa serà feta per Neuren, que actualment està buscant partners, abans de demanar la sol·licitud a l'Agència Europea del Medicament, està buscant partners comercials a Europa. O sigui que estem, aquí a Europa, diríem, encara no hi ha accés al trofinetide. Com possiblement sabeu, aquest fàrmac és un compost que mimetitza una molècula molt important pel cervell, que és l'anomenat, seré tècnic aquí, l'IGF-1. És un factor de creixement que és molt important pel desenvolupament cerebral i que s'ha vist que pot, d'alguna manera, compensar el dèficit d'MSP2, en el sentit que pot recuperar la pèrdua de plasticitat sinàptica, per exemple, de connexions sinàptiques que es veuen molt deficitàries en la síndrome de Rett. També sembla que ajuda a recuperar-se de lesions i compensa una mica o disminueix els nivells de neuroinflamació. Però és veritat que el mecanisme exacte pel qual actua trofinetide encara no està del tot determinat. Aquesta molècula s'ha aprovat per l'FDA arrel d'uns resultats derivats d'un parell d'assajos clínics. Cal dir que els resultats de trofinetide en els assajos clínics disponibles fins a dia d'avui han estat realment moderats. S'ha de ser molt cauta amb les expectatives posades en trofinetide. En l'assaig més important, l'anomenat Lavender, el que s'ha vist és que un 60% de les pacients incloses en l'assaig no van presentar cap millora en absolut en resposta al fàrmac. Tampoc van empitjorar, a part d'uns certs efectes tòxics que després comentaré, efectes secundaris, però lleus. De la resta, tenim que un 25% aproximadament de les pacients van mostrar una recuperació molt moderada d'alguns dels símptomes o dels paràmetres que es mesuraven i només un 13% semblava que mostraven una resposta realment apreciable, substancial al tractament. Però penseu que, per exemple, en resposta al placebo, un 5% també mostraven aquesta resposta substancial. Quan dic resposta, val a dir que no s'especifica exactament quins són els paràmetres en què trofinetide pot ser més efectiu, és més aviat des d'un punt de vista global i són mesures que, de fet, es van fer seguint un qüestionari omplert pels mateixos cuidadors, per la gent que tenia cura de les pacients. Per tant, també en aquest punt hi ha un grau de subjectivitat en la mesura d'aquestes respostes. Aquests paràmetres incloïen coses com, per exemple, patrons de vigília-son durant el dia, expressió facial, períodes de crits, etc. Hi havia tot un seguit de paràmetres que es mesuraven. Jo crec que en conjunt, doncs, el que es pot esperar del trofinetide, o almenys pel que sabem fins a dia d'avui, és que la seva eficàcia o la seva capacitat de millora de tota la simptomatologia Rett en les pacients serà moderada, segons es treu directament de les dades que Acadia mateix ha distribuït. Si voleu anar una mica més a fons en les estadístiques dels assajos clínics realitzats, us recomano que consulteu la web de Rett Syndrome Research Trust, en què allà s'especifiquen o apareixen exactament totes les dades que formen part de l'assaig clínic, tal com les ha disseminat i les ha distribuït Acadia mateix. Per un cantó vull ser molt cauta, doncs, amb les expectatives que s'estan posant amb trofinetide, però per altre cantó vull donar un missatge realment de la importància del fet en si, d'aquesta aprovació per l'FDA. És el primer medicament en què l'etiqueta en el medicament posarà prescrit per individus amb síndrome de Rett.
ja està tal qual, per tant inclou, no delimita, a partir de 2 anys, això sí, no delimita per això l'edat, no és una aplicació pediàtrica o només per adults, tampoc diu fins i tot nens o nenes. Per tant, aquells pacients diagnosticats amb síndrome de Rett, en principi, tenen un medicament potencial a l'abast. És un primer pas importantíssim perquè més enllà de l'eficàcia en concret de trofinetide, això obre la porta a posteriors desenvolupaments de fàrmacs per Rett. Penseu que això és com un focus d'atenció que crida l'atenció a altres companyies farmacèutiques que diguin, ostres, és una àrea terapèutica d'interès. Ens facilita la via per al desenvolupament d'altres fàrmacs que estiguin en vies d'assaig. Penseu que això ha creat també una xarxa d'expertesa clínica important, sobretot als Estats Units, és veritat, però que això es difondrà a la resta del món. Per tant, la notícia és molt bona en aquest sentit. Les expectatives sobre l'eficàcia del trofinetide jo crec que han de ser moderades i en tot cas sempre valorar-ho molt bé els pros i els contres amb el metge de referència, el pediatre, el neuròleg de referència de la pacient. Estic dient contres aquí perquè sí que deixem-me comentar només que hi ha certs efectes secundaris de trofinetide que s'han vist en la majoria, en el 80% de les pacients en l'assaig clínic i són diarrea i en un percentatge menor també vòmits. Són efectes secundaris que en principi no són greus, es poden manejar en el dia a dia, però sí que hi són i per la majoria de les pacients. Per tant, també aquí s'ha de tenir en compte la valoració de millores respecte d'inconvenients. Deixeu-me comentar-vos, fer-vos 5 cèntims també de l'estat de la teràpia gènica en Rett també a dia d'avui. Aviam, la teràpia gènica, a diferència de teràpies farmacològiques, com podria ser el trofinetide, va una mica a l'arrel del problema de la malaltia. La seva idea, el propòsit, és recuperar directament els nivells de MSP2 que són deficients en les pacients amb síndrome de Rett. Això, diríem, seria la solució més òbvia i més fàcil, però presenta dificultats tècniques de diferents tipus. I el que passa que durant molts anys s'hi ha estat dedicant molts esforços per part de molts laboratoris de tot el món i han confluït recentment avenços en diferents camps que han possibilitat ja tenir a dia d'avui un assaig clínic amb teràpia gènica per la síndrome de Rett. Quins són aquests avenços? Doncs per un cantó, el fet que en general la teràpia gènica necessita el que en diem un vehicle o un transportador que porti aquest gen, en aquest cas MSP2, que falta en les pacients amb síndrome de Rett, el porti cap a les cèl·lules altre cop i en recuperi els seus nivells. Aquest vehicle normalment és un vehicle de tipus viral, de per se pot presentar certs problemes de toxicitat. Per un cantó pot despertar el nostre sistema immune i reaccionar-hi de manera molt adversa, es pot acumular en teixits que no ens interessen, aquí ens interessa anar al sistema nerviós central i anar al cervell, es pot acumular, per exemple, al fetge, causar problemes, efectes secundaris importants. Durant anys s'han estat treballant en generar versions d'aquests virus molt més suaus i molt més eficaces en el fet de poder arribar al cervell. Això per un cantó. L'administració en si d'aquests virus directament, si el que fas és administrar-ho per via per injecció sanguínia o si ho fas hi ha diferents tipus d'injeccions que intenten anar més directament a arribar al sistema nerviós central, hi ha injeccions ja a la cavitat fins i tot cranial. Diferents tipus d'administracions també s'han optimitzat molt per tal que majoritàriament aquestes partícules que portaran el nostre gen que ens interessa, MSP2, arribin bàsicament al sistema nerviós central i al cervell. I després tenim MSP2 en si, que ja de per si també presenta una sèrie de desafiaments quan el volem recuperar. I és que sabeu que si no tenim MSP2, les nenes tenen una malaltia greu, que és el síndrome de Rett. Però si en tenim massa, i massa és només, per exemple, el doble, no estem parlant de 10 o 100 cops més, sinó només el doble, també genera una patologia molt important i que potser haureu sentit a parlar-ne també, és el síndrome de duplicació d'MSP2. Per tant, tenim una franja d'actuació d'MSP2 molt concreta.
Com controlem que quan tornem a reintroduir MSP2 no ens sortim d'aquesta franja, ni per baix ni per dalt, és un problema molt gros, molt important, que tècnicament ha fet trencar el cap als investigadors durant molts anys. Recentment, ja desenvolupant diferents estratègies, diferents maneres de controlar aquests nivells, s'ha arribat al punt en què es considera ja tant pel fet que podem controlar millor MSP2 com pel fet que han millorat els vehicles virals i la manera d'administrar-los, han confluït aquests tres, bàsicament, principals factors de dificultat i, com sabeu, ja està en marxa un primer assaig clínic de teràpia gènica en el síndrome de Rett. Aquest primer assaig ha estat desenvolupat per Taysha, o s'està desenvolupant ara mateix, està molt a l'inici encara, és la companyia Taysha, en el Canadà, bàsicament, i amb molt poques pacients, i en aquest cas són pacients amb síndrome de Rett adultes, tenen al voltant mínim 18-20 anys, i són molt poquetes. Per què? Perquè és molt important, abans de res, poder confirmar que aquest tipus de teràpia és segura, que no provoca toxicitats greus. Per tant, són poques nenes que es aniran monitoritzant de manera molt propera, molt continuada, i sí que hem d'estar atents als diferents comunicats que Taysha ha dit que aniria subministrant o aniria aportant durant ja aquest any. De fet, durant la primera meitat del 2023 han de fer un primer comunicat explicant-nos quines són les primeres dades clíniques que estan observant amb aquestes nenes. La teràpia gènica normalment és una sola administració. En el cas de Taysha es tracta d'una injecció intratacal, que diuen, és a dir, una injecció aquí a la zona lumbar. Per tant, molt atents a qualsevol comunicat de Taysha. Com us deia, però, les estratègies per controlar sobretot els nivells de MSP2 són variades, i a part de Taysha hi ha altres companyies. De fet, és una bona notícia que són moltes els esforços i les companyies diferents intentant avançar en el desenvolupament d'estratègies diferents, i potser una altra que està força avançada i que de fet també s'espera que comenci un assaig clínic aquest mateix any, i en aquest cas amb pacients pediàtriques, és a dir, seran nenes més petites, més jovenetes que la de Taysha, per tant serà hi haurà una bona complementarietat en aquest sentit. És l'empresa Neurogene, una mica liderat el projecte per Stuart Cobb, que durant molts anys ha estat investigant MSP2 i com poder recuperar amb teràpia gènica els nivells de MSP2. I la Neurogene ha aconseguit també un permís de l'FDA fa poquets mesos, al gener del 2023, i també començarà el seu primer assaig clínic de teràpia gènica, també en aquest cas serà als Estats Units, però com us dèiem, amb nenes més petitones. Per tant, també cal estar molt atents a les novetats, les notícies que ens vinguin, per tant, de Neurogene. Hi ha algun altre assaig clínic a punt de començar, del qual no hi ha tantes notícies. Hi ha també la Universitat de Siena al darrere d'un altre assaig clínic amb teràpia gènica en què l'aproximació és una mica diferent. Per tant, veieu que estem en un moment realment d'eclosió d'esforços que han vingut fent-se des de fa molts anys, però que estem en el punt en què realment sembla que podem començar a tastar-lo realment en pacients. Es plasmen finalment en el pacient, que era no ja en models animals, models preclínics, sinó realment en les pacients. Per tant, és un moment realment emocionant en el món Rett perquè tenim tant aproximacions farmacològiques com aproximacions de teràpies gèniques en desenvolupament. Com us comentava, hi ha en desenvolupament diferents estratègies per aconseguir aquest control fi de MSP2. En aquest sentit, s'emmarca una mica el projecte de FinRed, que ha estat finançat amb l'ajut vostre de l'Associació Catalana i Espanyola de la Síndrome de Rett pel nostre laboratori. Nosaltres el que intentem és que el gen que reintroduïm amb aquesta teràpia gènica sigui capaç d'autoregular-se un cop a la cèl·lula del cervell. És a dir, que d'alguna manera pugui detectar entro aquí, però quin
quins són els nivells que ja tenia aquesta cèl·lula d'MSP2 d'entrada? Perquè potser sabeu que en el cervell de les nenes RET hi ha molta diferència, hi pot haver-hi molta diferència d'unes cèl·lules a unes altres. Unes poden tenir MSP2 perfectament actiu i en els nivells correctes, i altres cèl·lules, altres regions poden tenir l'MSP2 mutant. Per tant, quan fem una teràpia gènica és important discriminar entre aquestes diferents tipus de cèl·lules, perquè el que us deia, si anem a una cèl·lula on MSP2 ja està bé, al nivell correcte, i ara ho reintroduïm, ens n'anem a uns nivells excessius que també són patològics. Per tant, el nostre projecte de FinRed vol una mica incidir en aquest aspecte, sobretot autorregulació, però també poder discriminar quines cèl·lules necessiten MSP2 extra i quines no. Per tant, confiem que en els nostres esforços podem obtenir resultats que segurament per se són poc útils si no es posen en el marc d'altres esforços d'altres laboratoris. Com sabeu, sempre això és sovint una cursa que es fa amb equip, amb esforços combinats de diferents equips d'investigació. El meu agraïment, per tant, per aquesta confiança en el nostre equip per poder contribuir amb aquest granet de sorra a una mica la millora o el refinament d'aquestes estratègies de teràpia gènica. Deixeu-me dir-vos un últim missatge. Cada cop es veu més, i sobretot perquè aquestes aproximacions són diferents i pot ser que arribin amb èxit als assajos clínics diferents tàctiques de teràpia gènica. És molt important saber per cada pacient tenir ben caracteritzat el seu perfil genètic, perquè no totes aquestes aproximacions pot ser que siguin idònies per totes les pacients RET. Per tant, sisplau, al màxim s'ha de fer un esforç perquè en el país hi hagi el màxim de ben caracteritzat en totes les pacients des del punt de vista genètic. Serà molt important tant per poder potser discriminar quin tipus d'estratègia és la més adient segons la pacient, i també perquè com més augmenti el nombre de pacients amb un tipus de mutació o de deleció determinada, més útil és això per potencials assajos clínics, per poder detectar millor la resposta a una estratègia de teràpia gènica determinada. Per tant, jo crec que en aquesta època en què estem, diríem, a les portes d'una, segurament, ampliació del nombre d'assajos clínics, una ampliació o que creixerà el nombre de pacients potencialment que se'ls hi pot aplicar aquestes teràpies, és molt important tenir totes les nenes, totes les pacients amb síndrome de Rett ben caracteritzades des del punt de vista genètic. Per tant, res més, en aquest sentit un missatge també d'esperança i optimisme amb tots els esdeveniments, totes les notícies que estem tenint des del camp de la teràpia gènica, molt atents als resultats que aniran sortint tant des de Taisha com també segurament properament de Neurogin. Res més per avui. Deixeu-me reiterar les meves gràcies de part meva i de part de tot el meu equip que tinc al darrere, i també de part de l'Institut Carreras, per suposat. Sabeu on soc per qualsevol consulta o per xerrar en qualsevol moment. Gràcies a tots.